Precisament la formació socialista Calvià ha fet la seva aposta per la participació ciutadana. Convocats a través de xarxes socials i per contacte directe, Alfonso Rodríguez va presentar ahir davant 200 assistents el projecte del voluntariat. Es tracta de persones que representaran la participació ciutadana en els actes públics. Aquesta campanya compartida, segons Rodríguez, durà a una continuïtat en la col·laboració passades les eleccions i, en conseqüència, a compartir la vida política i municipal del poble, que es fa també extensiva al repartiment de propaganda electoral. Los ciudadanos van a decir a qué se pueden comprometer. Si les interesan más tareas de participación en eventos, si les interesa más tareas de movilización por zonas, si son tareas de ayuda en buzoneo, de ayuda a organizar actos, de ayudas diversas. Las cosas que vamos haciendo nosotros desde hoy a partir del 22 de mayo han de tener la participación ciudadana, porque es lo que queremos para Calviá, participación.